Això aquest vent que mata. Sí, però tampoc és No és el fred, és aquest vent. tan fort. Ah, sí? Vale. Això és el que ens Home, ha no de... el deu estar nevant fort. L'únic que he aconseguit és passar la nit del joc. La mà... Què dius? Per què?